Pedro Raques, ara ja sí, fiscal en excedència, ha deixat l'administració per fer la passa a l'empresa privada. Ahir arrencava la seva nova etapa com a missè i al vespre passava pel plató del programa dues voltes d'aquesta casa per fer balanç d'aquests 10 anys de carrera en la lluita contra la corrupció. Crec que un dels grans errors que com és ha estat voler abarcar massa. Ara li mostraré dues imatges. La primera que veurem és de l'any 2008, quan feia poc que havia començat a ser fiscal anticorrupció. Aquí el tenim. I la segona imatge, aquesta, de la setmana passada. La primera conclusió és que la feina com a fiscal l'ha desgastat molt, senyor Rac. Què ha estat el més dur? Ses rues se noten, no? Va ser dur de veure, sobretot quan en el seu camí i en el de molt se topa amb la infanta Cristina? Sí, sí que va ser dur i crec que he sofert un desgast important. Amb el jutge José Castro ha tornat a fer un cafè? No, no. La relació l'hem mantinguda a un nivell estrictament professional, però no hem traspassat la relació professional. Hi va un moment que teníem una relació personal, la vàrem perdre arrel precisament del cas Nós i no l'hem refeta. ¿Y cree usted que los jueces son mejor tratados que los fiscales? Creo que son bastante mejor tratados que los fiscales a todos los niveles. Han absuelto a la infanta y no he oído una sola crítica a los medios de comunicación a la labor de las tres magistradas que la han absuelto. Dicen que el tiempo pone a cada uno en su lugar. Sí, creo que es así. Lo que pasa es que en mi caso ha pasado demasiado tiempo.